Així s'acomiadava Montserrat Carulla del seu públic i així la rebien els cardedeuencs. Aquest és l'aspecte que oferia el Centre Cultural minuts abans que comencés Iaia. Cues per entrar i entrades exaurides des de fa dies. I és que l'obra tenia prou al·licients com per mereixer-ho, encara que això sí, tots giraven entorn a un sol nom, Montserrat Carulla. L'actriu hi actuava dirigida pel seu fill i compartia escenari amb el seu net, deixant patent que potser és veritat que això de la interpretació es du als gens. Però, per sobre de tot, Iaia significava el comiat de Carulla dels escenaris. Potser tindré més temps per llegir, més temps per viatjar, més temps per estar amb els meus, més temps per sentir música. Sempre hi ha alguna cosa a fer. Avorrir-me no m'avorriré. Fidel a si mateixa i abans que baixés el taló, Carulla va tenir un moment de record per alguns dirigents franquistes i per diversos polítics espanyols actuals, com Margallo, Díez o Rajoy. El president